Els professors i alumnes de l'Escola Ginebró de Llinars del Vallès han fet un minut de silenci per recordar l'Otman, o Otto, com l'anomenaven els seus amics. Al llarg del matí s'ha parlat de l'alumne a totes les classes i els seus companys han escrit un text que recollia les impressions i sentiments dels nens i nenes arran dels fets. La classe de quart, on hi ha el germà de l'Otto, ha redactat un poema. Tant el vers com el manifest s'han llegit abans de l'acte, que ha acabat amb la música de la seva cançó preferida. Aquest minut de silenci és significatiu en el sentit que ell és un noi que li agradava molt, molt el futbol, eh? I ell sap que doncs, quan hi ha algun fet doncs, tràgic, doncs a futbol fan aquest minut de silenci, doncs fan també aquest minut de silenci. El club de futbol de Vilamajor, on jugava el nen, ha suspès els entrenaments fins al dijous i s'han declarat 3 dies de dol. Aquest migdia s'ha fet l'enterrament al tanatori de Sant Gervasi de Barcelona, on han fet acte de presència una representació del centre i també de pares de l'escola.